Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Tot just fa 3 mesos vam preguntar-vos en una enquesta quin preferíeu d'entre una selecció de 6 vídeos del nostre blog. Vegem doncs els resultats. Un dels vídeos que us proposàvem era el vídeo titulat La Força de Vilamajor, un vídeo curt on amb unes imatges molt senzilles es feia un petit resum de la història del nucli vell de Sant Pere de Vilamajor. Un altre vídeo que us proposàvem era el titulat L'Ermita de Sant Elies, on es presentava la història de la construcció d'aquest edifici emblemàtic tant de Vilamajor com del massís del Montseny. Així començà un procés d'abandó que durà fins passada la Guerra Civil. Uns anys més tard, la plec es revifà. Una altra opció a escollir era el vídeo titulat La plaça de l'Església, on es veia com aquest espai va passar de ser la plaça del recinte jussà del castell de Vilamajor a l'actual plaça de davant del restaurant de Can Pau. En tercera posició ha quedat el vídeo titulat El Pi Vell, on s'explica com va passar el turó del Pi Vell a anomenar-se Turó del Pi Novell. En segona posició ha quedat el vídeo titulat L'Aigua Vilamajor, que fa un tractament didàctic de les aigües subterrànies de Vilamajor per entendre el funcionament dels aqüífers, els pous, les fonts i com els afecten les sequeres, les sobreexplotacions i les contaminacions de l'aigua. I, finalment, el vídeo preferit pels visitants del blog ha estat el titulat La Màquina del Temps, on veiem passar 2000 anys en només 3 minuts, de com es va instal·lar l'antiga Vila Maiore i el seu castell, com es va fortificar per esdevenir la força amb el seu palau comtal, com ho va destruir tot el terratrèmol de 1448 i com es va reconstruir el poble gairebé tal com el coneixem avui. Us deixem amb aquest viatge de 3 minuts per la història de Vilamajor.
Bé, gràcies als que heu participat en aquesta enquesta. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniaherrero.cat. Us mantindrem informats.